Portes alguna peça de marca ara mateix? Ets conscient del que ha comportat fabricar-la o només la portes per moda? Com pot ser que surti tan a compte tenir-la a les botigues? Sigui com sigui, et volem informar que amb això contribueixes a destruir el planeta i a explotar persones, perquè, encara que no ho sembli, no és gens fàcil tenir tanta roba a la teva disposició per comprar on i quan vulguis. Podeu trobar més informació a la nostra pàgina web.